Què és la gira de Terrats? Les tardes d'estiu girem fent concerts a pèl en terrats particulars. Són esdeveniments propers, d'aforament reduït i molt familiars. Es financen amb taquilla inversa i les entrades s'han de reservar prèviament a través d'un formulari online. Com fer-ho? T'ho expliquem en tres frases. 1. Escull data i població del concert que prefereixis. 2. És important que s'ompli un formulari per cada persona que vingui posant-hi el correu personal. Així tothom pot rebre la informació del concert. I 3. Un cop enviat el formulari, no desesperis. De seguida que puguem, et confirmarem la reserva o si estàs a la llista d'espera. I s'aproparà la data del concert, i el dia abans t'enviarem l'adreça concreta. Et recomanem portar un coixí per seure a terra i un jerseiet per si refresca. També et preguem ser molt puntual a l'hora de la convocatòria. Un cop tanquem portes, ens oblidem del món de fora. Per refrescar-te, tindràs ocasió de beure cervesa guineu, artesana, de proximitat i feta amb amor, tal com ens agraden les coses. Recorda que el concert es finança amb taquilla inversa. Si un imprevist t'impedeix venir, et demanem que cancel·lis la invitació a l'enllaç del correu. I per acabar, obre el cor, deixa't portar i silenci, que comença.